Los carrers i places de Ràfels s'han omplert un any més d'activitats, paradetes i visitants en motiu de la Fira dels Recursos Naturals i el Medi Ambient. Lo dissabte la pluja i l'ambient hivernal van condicionar bona part de la jornada. Tot i això, molta gent no va voler perdre's la cita i van acudir per la tarda quan, a més, se proposaven actes a cobert, com un teatre o una xerrada sobre botànica. La Fira de Ràfels en aquests moments ja la tenim molt tematitzada, i tenim unes parades i unes hores concretes. Entonces, hi ha gent que ve única i exclusivament per l'aiguardent i a pegar una volteta, hi ha gent que ve a menjar les olives verdes, a esmorzar al bar i als restaurants que tenim que són de lujo i són de primera, hi ha gent que ve a veure l'obra de teatre, hi ha gent que ve a la fotografia, hi ha gent que ve a veure l'animació infantil. Lo diumenge el temps va canviar completament, el sol va acompanyar des de primera hora i els carrers se van omplir de gent i de bon ambient. El cap de setmana de fira és dels més lluïts i esperats de tot l'any al municipi. El fin de setmana de fira aquí al nostre poble té moltes particularitats. Després de l'estiu, els segundos residents se'n van i tenen una cita obligada que és la primera fetge de Sant Rafael i la segona és fira. De tots els que venen a l'estiu no ne falta cap, hi estan tots, i després és un punt d'acollida a tots els pobles de la comarca i de les comarques limítrofes, de la comarca dels Ports de Morella i de la comarca de la Terra Alta i el Baix Aragó. Sempre ve molta gent, la gent ve molt escalonada. El programa es va omplir en activitats d'artesania, teatre, exposicions, jocs familiars i la tradicional destil·lació d'aiguardents a la plaça. A més, com és tradicional, se va celebrar l'entrega dels premis del concurs de fotografia de la comarca del Matarranya. La Fira de Ràfels ha tornat a demostrar que és molt més que un mercat. És una celebració col·lectiva que manté viu l'esperit del poble.